De vegades, quan pujo al terrat, me'n recordo de Sarajevo, d'aquells terrats on hi havia franctiradors que patíem sempre i que no veiem mai. És la metàfora de l'Europa silenciada, l'Europa del passat, l'Europa que no s'ha de tornar a repetir mai més. Però, en canvi, un terrat també és roba estesa. És gent que parla, que disfruta, que intercanvia opinions. I aquesta és l'Europa del futur que volem. Vull aconseguir que la gent s'impliqui en política i vegi la política com una oportunitat i no com un problema. Perquè aquells més interessats en creure que tots els polítics són iguals són precisament els qui no volen que res canviï. La gran oportunitat que tenim en aquests moments és creure que hi ha gent diferent, nova, amb idees noves, amb projectes nous, que pot canviar i transformar la política. La diversitat és un valor en ella mateixa, és una riquesa. I és que, a més, és impossible frenar-la. La diversitat és un fet. I aquesta diversitat només es pot gestionar si ens la creiem de debò. Sostenibilitat vol dir una nova cultura de l'aigua, vol dir una nova cultura energètica, vol dir una nova cultura pel que fa a aprofitar els recursos, vol dir consumir diferent, i consumir sobretot pensant no només en nosaltres, sinó en les generacions futures. Iniciativa Verds-Esquerra Unida, governem els ajuntaments, governem la Generalitat de Catalunya, som decisius a Madrid, serem decisius a Europa, i tot això és perquè hem connectat amb la gent, perquè som d'esquerres i ecologistes de debò. Vota Iniciativa Verds-Esquerra Unida, l'energia verda per una Europa d'esquerres.